perquè això es pensarà. Clar, això has de fer-ne contínuament, perquè això es queda tova. Quants forats fas? 6. 6 forats. I per què 6? Perquè és com una flauta. 6 notes. Li trac 6 notes. No se pot treure més, eh? I què es toca, per la part primeta o per la grossa? No. Ara li poses un... Així, el que farem, el que vaig fer, perquè, clar, no és com una flauta, és molt diferent. I en vez de bufar i tal, pues no sonava res. I el que vaig ficar és la boquilla. Jo soc saxofonista, i vaig ficar la boquilla del saxo alt. Ahí tens el Joan, també saxofonista. Joan, això se t'haguera ocorregut a tu, fer un saxo en una Carlota, això té mèrit, eh? Joan, si vols, m'acompanyes, que tinc ahí 2. I la veritat se queda així. Vale, ahí ja li has posat la... Sí, és que si no és un procés ahí més lento. I com sona, a veure? Pues... Una cançó en la que el vas fer, això, molt conegut, i que, bueno, a les 8 de la vesprada ja saps que tots ixien als balcons i Resistiré es va convertir en un himne. Però Resistiré, quina és això? No la conec jo, aquesta cançó. No et sona, eh? Però jo estava acabant un musical que ja l'he acabat i tal, i estava en el meu estudi tots els dies del meu poble, en el campanar es ficaven a les 8. Això que me pegava a mi, i tots els dies era Resistiré. I jo dic, això se resistirà. Bueno, ho hem dit, que és de Sant Joan de Moró, ho hem dit, no? Sí, ho ha dit ell, Està una miqueta oxidaeta perquè aquests instruments d'avui en dia, això no deixa de ser el que és una safanòria. Juanjo, avui hem passat d'una xirimita tocant el New York, amb Joan d'Oliva, i ara una saxo Carlota tocat per el gran Juanjo Carratalà, que va a tocar ell mateix. És molt, com paregut a un saxo així fosc i tal. A veure, continua un poquet i, Joan, a veure si el pots acompanyar un poquet en el saxo de veritat, a veure. Que meravella! Això s'ho podeu creure, a veure, el públic, que ha vingut de molts racons de la Comunitat Valenciana, de la Pobla, de Gandia, de Castelló hi ha algú per acompanyar així el seu... No, de Castelló no han vingut avui, de Sant Joan de Moró és ell, hem passat per Manises, hem passat per Gandia, hem passat per Oliva, avui hem recorregut tot el nostre territori com cada dia farem.